Bo, comença el dictat de la setmana i dir-vos que aquest dictat amaga algunes sorpreses. Estigueu atents. Comencem. Triar el nou millor amic o amiga. Triar el nou millor amic o amiga no és bufar i fer ampolles. No és bufar i fer ampolles. No és bufar i fer ampolles. Punt i seguit. És a dir, no és gens senzill. No és gens senzill. Asseguda al llit, mire i remire la llista dels xiquets i xiquetes de la classe. Punt i seguit. Asseguda al llit, mire i remire la llista dels xiquets i xiquetes de la classe. Punt i seguit. Primer de tot, em costarà molt decidir-me i en acabant, primer de tot, em costarà molt decidir-me i en acabant, què passarà si la persona que trie ja té un millor amic o no en vol amic com la seva millor amiga? Què passarà si la persona que trie ja té un millor amic o no en vol amic com la seva millor amiga? És una pregunta, recordeu. Tots els noms estan escrits. Tots els noms estan escrits amb tinta blava. Amb tinta blava. Punt i seguit. Jo faig servir un bolígraf roig. Jo faig servir un bolígraf roig per a ratllar totes les persones que no podrien ser el meu millor amic de cap manera. Que no podrien ser el meu millor amic de cap manera.